estem a la Vall d'Aran i anirem a l'Artiga de Llim. S'arriba amb cotxe fins a un pàrquing on has de pujar uns 500 metres fins a l'ermita. I aleshores a l'ermita has d'agafar uns tíquets que són de 3 euros per persona i trajecte que et pugen fins al salt d'aigua o fins a dalt. Té dues parades. De moment agafem el trenet i pujarem cap a Però és que jo no sabia el que era. Hem pujat fins a la part de dalt de tot, aquesta zona d'aquí, i és on para el trenet. Aleshores el trenet ara torna a baixar fins abans de les salts d'aigua. I aleshores farem ara una caminada que dura al voltant d'una hora, que surt des d'aquesta posició a través que puja el camí i baixarem fins a la salt d'aigua. I el camí és aquest. Aquí tenim el refugi. Aquí tenim... És que hi havia una abella que estava perseguint a l'abella. Aquí està el refugi de l'Artiga de Llim. I des d'aquí ha de sortir per alguna banda el sender cap als Ulls del Jueu. Suposo que és cap allà dalt. Aquestes són les indicacions que ens diu, que estem en aquest punt d'aquí, tenim que fer aquella ruta d'allà. Suposo que és cap allà, com va tota la penya. Hem deixat darrere el refugi i aquí ens indica que tenim que anar cap allà. Arribats a aquest punt, ara travessarem un pont i el camí de moment és una pista forestal, practicable completament. Tot i que hi ha gent que decideix fer via pel mig i travessar el riu, però no comporta cap més problema. Nosaltres ja tenim una edat i aleshores tenim seny de casat i agafem el camí per contemplar. Estem en el darrer dissabte de juliol i la previsió era pluja, millor que no vingui. La veritat és que el paisatge és maco perquè sí. Ara passem al portal, la ruta va per tot aquest camí d'aquí, passa pel pont. Feia temps que no veia tantes papallones juntes. Bé, hem travessat el portal, no sé si és el portal de la transició, el portal del més enllà, però continuem el camí cap avall, ara és baixada, i a veure què ens depara aquest nou tram. Passem des d'una zona completament assolellada a una zona ombrívola. Aquí a la meva esquerra tenim la riu Jueu. Des d'aquí es veu, no sé si es veurà. Que porta tots.
baixant l'aigua, per allà, per allà, per allà. Ara anem per aquesta direcció i arribarem per cap pont. I què escollim? Camí d'escales. Ens agraden les escales. Ara anem baixant, deixant a l'esquerra del riu Jueu. És un camí que s'ha d'anar una mica amb cuidado perquè és de terra, òbviament, i hi ha pedres, hi ha fusta i pots relliscar, s'ha d'anar amb cuidado. Ja estem baixant. Juhu! Ara hem vingut a aquestes escales de baixada que són una miqueta amb una mica de pujada i ara anirem cap a baix i travessarem un pont que tenim per córrer. El pont que travessem és a prova d'aigua. I és una ruta fàcil per passejar. Ara estem mirant les estadístiques del track i hem arribat a l'alçada del refugi sobre 1.477 metres. I ara estem, aquí a Aus del Jueu estàvem a 1.360, una cosa així. Una horeta. Ja de baixada amb el Fernet.